La situació a Pineda, sobretot pel jovent, és dramàtica. El turisme només ha portat precarietat. Els joves amb talent han de marxar per tenir una bona feina. La Renfe, com sempre, és una vergonya. L'índex d'atur és dels més alts del país. L'oferta d'oci pels joves a Pineda és un cementiri. Per sort, la gent organitzada, les entitats... Són un autèntic pulmó de vida i de cultura. Tot i les traves burocràtiques. Des de l'Ateneu Popular Saboada també volem donar oxigen al poble. Des de l'autogestió. El feminisme. L'ecologisme. L'antifeixisme. I la cultura. Per fer un món socialment just de debò. Fins ara, hi hem contribuït amb tallers, Xerrades, concerts... Assessorament laboral de la CNT. Debats polítics i alternatives d'oci. També hem teixit aliances amb altres entitats del poble i de l'Alt Maresme. Perquè gota a gota... Perquè gota a gota... Som mar. Ara, per continuar, et necessitem a tu. et necessitem a tu. Et necessitem a tu. Pel poble i per la gent, festa soci. Festa soci. Festa soci. Festa soci. Festa soci.